T'ha passat mai que vas a visitar un museu i al cap de 20 minuts només penses on coi puc seure? Jo sóc l'Emma, la teva museòloga de confiança, i avui parlem de museus i accessibilitat. L'accessibilitat s'entén com aquell conjunt de característiques que fan que un entorn, un bé, un servei o un mitjà pugui ser utilitzat pel màxim de persones possibles en condicions de confort, seguretat i igualtat. Per exemple, t'has preguntat mai per què les aixetes modernes són així i no així? Després de la Segona Guerra Mundial, on molta gent va perdre braços, mans o dits, les aixetes de roda, que s'han de girar fent força, es van substituir per aixetes de palanca. Un disseny més fàcil, més pràctic i millor per a tothom. I en els museus, això es tradueix en que, si estàs de visita, puguis tenir punts de descans. Si vas en cadira de rodes, puguis circular per tot l'edifici. Si tens dificultats cognitives, puguis accedir als textos en lectura fàcil. Si tens problemes de visió, hi hagi serveis d'audiodescripció o reproduccions tàctils de peces. I si tens problemes d'audició, hi hagi subtítols o llengua de signes o inclús sistemes de bucle magnètic pels audiòfons. Però no només és això, sinó que també existeix l'accessibilitat social, perquè un museu no és inclusiu si un no es pot permetre el preu de l'entrada o si un no s'hi sent representat a través dels seus discursos. Ara ja ho saps, potser un banc no és el protagonista d'una exposició, però pot fer la diferència entre que aquesta sigui accessible o no. I tu, què creus que fa que un museu sigui accessible per a tothom? Et llegeixo en els comentaris.